Hola, nois i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat de Nintendo Nintend Hype. Soc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Children of Morta. És un joc que va sortir en físic, deu fer un parell d'anys, vale? És un joc així de perfil indie, és un roguelike, i la veritat és que he jugat molt poc, hauré jugat menys de 20 minuts, però m'ha semblat força interessant com per poder fer unes primeres impressions. Aquí us presento una mica el que seria... Perdoneu. Us presento una mica el que seria el videojoc en físic, vale? El videojoc a la caràtula, evidentment amb una mica d'informació del que és el joc, i per dintre no és blanc. Tindríem el que seria doncs l'arbre de Morta, em sembla que se li diu, que això sí que ho he descobert una mica al principi del joc, i la veritat és que m'ha donat molt, molt bona pinta i molt bon resultat. És un joc que no he pogut provar massa en el que seria de, encara el joc, perquè com us dic he fet res, he fet escassos 20 minuts. Sí que és veritat que aquesta pantalla de càrrega és una pantalla de càrrega que podria trigar més del que molts desitjaríem, però un cop fet aquesta pantalla de càrrega, pel que he pogut provar, que com us dic són 20 minuts, carrega relativament ràpid, es mou molt bé i tot funciona molt bé. Una cosa que m'ha agradat molt és que pot jugar dos jugadors a la mateixa consola. No sé si es pot jugar dos jugadors amb dues consoles de forma portàtil, però seria tot un encert. Vale, entenc que aquí hi ha... contingut que encara no he pogut desbloquejar, vale? I aquí a la història principal. És un joc que fa poc, em sembla, se li ha tret un DLC, que es pot comprar a l'eShop per 4 euros, i aquí veieu la meva partida, que no sé si posa el temps, però és d'on jugarem, vale? Perquè jo us dic, estic al principi i m'he passat el tutorial. Què trobem? Com us deia, un roguelike, em sembla, no sé si té mons així procedurals, o desconec, perquè com us dic, no he pogut jugar prou, però podeu veure que l'estil artístic del videojoc és bestial, és preciós, i ja veureu com mou molt, molt bé. Vale, aquesta és la meva casa, vale? On sempre has d'anar, o pel que sé, has de baixar aquí baix i escollir el món on vols entrar. Vale? Jo he fet el tutorial, que és sortir per fora de la casa perquè veus que hi ha els esperits dolents que estan atacant el meu món, i haig d'anar a les cueves del Caledipo, que la veritat no sé massa ben bé encara què és el que haig de fer. Així que entrem. De moment puc portar dos personatges, com podeu veure entenc que n'hi ha d'haver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no? Té 20. 7 personatges, he portat el John, que tinc nivell 1, que seria el típic guerrer mascut, i la seva filla, que és la Linda, que seria amb una arquera. Suposo, perquè estic veient una mica els dibuixets que veiem en pantalla, trobaríem un mag, potser, un guerrer així amb una maza més forta. Aquest d'aquí sembla que tingui com una cua o una capa, no sé. Haurem de veure, veieu? Es pot unir un jugador i aquí escollir el personatge. Habilitats encara no puc anar, i aquí entenc que et pots posar-te com passives per fer que les coses siguin més ràpides, no? Sus parientes, puntos de les dels enemigos... Bueno, comencem, va. Perquè puc veure el joc i jo també. Està tot traduït al castellà, al català per desgràcia no. Es pot fer foto i vídeo, el qual és una cosa que és força interessant. I tant l'ambientació com tot importa, bueno, et fa entrar bastant en el joc de forma molt interessant. A veure aquesta pantalla de càrrega, acostumats ara amb els SSDs, i això que la Switch no és una consola lenta en general, però sí que hi ha algun joc que li costa més. Si acaba de carregar ja serà una càrrega acceptable i si no serà massa. Vale, entenc que això ja està a cavernes de seda 1 de 2, vale? Tot està completament traduït al castellà, menys les veus, lògicament. No sé si t'escolta massa fort, baixaré una mica per si de cas la Switch. Vale. Se dijo... Vale, de moment, pel que he pogut jugar, aquest és l'estil gràfic del joc, vale? Com podeu veure, veig que tenim un minimap a dalt, cosa que jo el minimap abans no hi era. Que està bé en el tutorial, puc fer com una espècie com de parry, no, de rodolar, no? Que seria apretant la B. Amb el joystick, com podeu veure, puc atacar direcció a direcció, si no també es pot fer amb la Y, i aquí tinc dues habilitats, que una és aquesta, que estira unes espases, i l'altra és fer com una aura, que no sé per què no me la fa ara. No sé per què no me l'està... Ah, no, no ho tinc! És veritat, no ho tinc! És a dir, suposo que cada run et vas equipant amb màgies diferents? És veritat, tenia una cosa que feia... No sé on trobar la meva filla? No sé si jugues sol, vas sol? És a dir, si l'NPC t'acompanya o no? Veig que no. Com us dic, no sé fins a quin punt això són uns mons procedurals.
De fet, mola més atac... Ui, ui, que hi ha... Joder, quanta gent que hi ha aquí, per favor. Mare meva. Ah, entenc que això és... Que estic portant una ratxa d'assassinats, no? Té pinta 16. Sí, sí, és com un rotllo Diablo, salvant molt les distàncies. Però ja us dic, jo crec que jugar això en cooperatiu ha de ser molt guapo. Deu tenir només cooperatiu offline, vale? Lo qual és una llàstima, a veure si recollim pasta també. Jo us dic, és un joc que vaig comprar-me de sortida, però a Nintendo Switch hi ha tantíssimes coses que fa que no t'ho puguis comprar tot. Diria que a més hi havia, si no recordo malament, una edició especial bastant xula. Mira, he pujat de nivell. Té pinta, oi? Vale, us ensenyaré una mica l'arbre d'habilitats, que és aquest. Bueno, veig aquí, és que hi ha moltes coses que no he mirat. Aquí veiem les característiques del meu personatge, que és el John. Les habilitats, que només he agafat de moment aquesta, que és el tema aquest de les dagues que acaben del cel que hem vist. Yo tengo un cuerpo a cuerpo, sufre un daño cuando yo les bloqueo con el escudo. Bueno, no está malament, però no m'acaba de fer el pes. No sé si puc millorar això, no em demana dos. Doncs de moment deixaré, perquè no m'agrada massa aquella habilitat. Mira, això deu ser algo cool. No sé si l'heu jugat, jo us dic, és un joc que no és molt nou, eh? Porto unes primeres impressions d'un joc que tenia moltes ganes de provar, però que encara no havia fet mai. M'agrada bastant la interacció de la pantalla. O sigui, tinc poca vida, no tinc potis, no? Entenc? No. De moment encara no. Mira, aquí un cofre. No sé com us dic, no sé com es jugarà en portàtil. Espero que jugui bé, perquè és un joc que... Com que tampoc és... No sé, visualment és així... Jo crec que encaixa força jugar-lo en portàtil. M'ha caigut... Ah, jo una altra cosa que tampoc he mirat... No, entenc que jo no puc canviar-me l'arma, no? Segurament no hi ha res per millorar el meu equip que porto. Repeteixo, és un indie que val 30 euros, vull dir... I segurament us el podeu trobar més barat si encara el trobeu. Vull dir, entenc que al final és el que hi ha, no? Tirarem l'atac de les espases... Veieu, la barra de nivell està just a sota, però estic a punt de palmar-la, eh? Crec que era estat ara perquè estava sota. Vaig anar al tanto amb les punxes. No, tampoc sé si ja té nivells de... No sé si té nivell de dificultat, la veritat, no m'hi he fixat. Però la veritat és que el joc, a mi, de moment, m'està agradant, eh? Això té pinta de boss, no? Ui, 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 i ara què foto aquí, tio? Vale, no puc fer sempre les tombarelles, com veieu a baix tinc una barra, que és el que fa que pugui fer les tombarelles o no. Això espero que sigui algo que pugui agafar, veig que no. Vale, no, no era cap... No podia agafar res de tot això, està clar. Necessito que em doni... Ah, sí, aquí, això és algo important. Vale, requiere una gema, això és com una espècie de cofre, veieu aquí a baix a l'esquerra sobre el personatge que et surt un 0? Això són gemes que vas trobant pel mapa que és per obrir cofres. El que passa que jo crec que haig d'anar al tanto perquè cauré, eh? Evidentment he caigut. I quan caig què passa? És que em falta vida, tio. No sé si he de tornar a començar. Aquí hi ha algo que no sé exactament el que és. Duració de la incursió, 4 minuts, que trist. M'he carregat això en 4. Morph, deu ser els diners del joc, no? Aquí veig que encara va carregant. 122, puntos curados 0 i gema recogida 0. Doncs bé, no sé si tornem a començar al principi. Sí, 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 sí. Fora del món. Algo ja fer segur per curar-me. Dec tenir alguna habilitat o algo que no he descobert, perquè... O soc molt dolent, que també pot ser. Vale, m'està dient que sóc un perdedor i que torno a estar aquí a casa meva. Que bé, doncs, com si no haguéssim jugat a res. Aviam, un segon... Ja sabeu amb què consisteixen això dels roguelites, no? Que, és, que al final és jugar, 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 doncs per pujar nivell o trobar les, o passar-te les pantalles, bàsicament. M'encanta aquesta veu, aquesta estètica, aquest dibuixat. M'agrada molt. Vale, tio, vale, mira, aquí és el que parlàvem de l'equip, que és el que m'estava explicant ara. Puc anar al taller de vent i puc millorar les armes i tot. És perfecte, vamos. És a dir, cada vegada estic veient més coses en aquest joc que m'estan agradant.
Tinc la pasta que he pillat i evidentment puc millorar les característiques, sí, millorar armadura i augmenta la salut màxima. Doncs escolta, molt guai, eh? No sé si més a més podré millorar cada personatge per separat, lo qual serà un joc molt extens. Mira, podria aquí també millorar aquesta, velocitat de moviment de 7,5 a 8, que és molt xulo. A veure, veig que no puc anar al llibre de re, encara no el tinc desbloquejat. Aquí d'anyo principal de 12 a 13 i mig, em costa 100 i evidentment no tinc. Doncs, no sé vosaltres, però un joc força interessant. No sé què és exactament aquesta part de la casa, que és la meva iaia, em sembla, o és la matriarca de la família. És com el punt de menú, això. Seria com... bueno, és la casa, no? Mira, i no ho veieu perquè tinc la meva càmera, però dalt a l'esquerra em surt aquí, com una novetat, no? El tío Ben puede mejorar el equipo. Vale, perfecte. I si vull, vale, hi vaig. Ah, està bé. És a dir, totes les coses de novetats te les informa aquí. Segurament... Mira, una biblioteca que deu ser tipus de foto, o els objectes que tens, documents... Els documents encara no en tinc cap... Mira, aquí t'explica tota la història de cada personatge. Els objectes que he estat pillant, per exemple, els enemics que reben dany esclaten en flames, que la veritat és que estava molt bé, i aquesta és l'altra que he trobat, el que passa que això no m'ho puc equipar, és com tot el que et pot sortir, entenc, no? Tot el que et deu poder sortir. Va, anem a fer un altre trade que m'ha molat, ara que tenim una mica més de vida, anem a buscar pasta, que és important, i no anem tant a lo loco, no? Anem una mica més tranquils. Provaria la Linda, però sóc molt sempre de jugar cos a cos, nois. Mira, aquí m'està dient que tinc un punt d'habilitat per escollir i veig que els diners són compartits i ja sóc nivell 2, amb la qual cosa jo crec que clar, que evidentment cada vegada que pujo de nivell entenc que em pugen els atributs i que al final doncs em puc fer els runs més fàcils i més ràpids, no? Puc fer més encadenacions d'enemics i, doncs sí, força interessant, la veritat. Em recordo un pèl, sabent les distàncies, el que seria el Diablo, que és un joc que, si ho sabeu, jo li he fotut molta xitxa, tant a PC com a Switch. I és una mica com de l'estil, salvant les distàncies, que com us dic és un joc de 30 paus, eh? Fins i tot diria que el rebaixen alguna vegada a l'eShop de forma bastant bèstia. Suposo que jugar amb dos jugadors això encara deu millorar molt l'existència. Mira, abans, si no recordo malament, i no us vull fotre la pota, diria que he baixat per baix, oi? I ara em fa pujar per dalt. Oi que sí? No recordo, després miraré el vídeo per acabar de donar-li una volta, però jo diria que sí. Mira, això és nou, eh? Tinc por. Xavon, he fet una donya? Ah, no, m'atrau. Vale, m'atrau. Vale. Ui, aquí van apareixent coses. M'he carregat a 12. Ja m'han enxufat. Crec que haig d'utilitzar l'escut, que no em faig mai. I el parry, sobretot. Mare meva, si és que estic ja re de vida, nois. És possible que potser hagi de millorar bastant l'equip abans de començar. Perquè, no sé, em destrossen de forma molt forta, eh? Mira, aquí he pillat força pasta. Vale. Haig d'utilitzar la màgia, que és important. I us dic, i l'escut jo crec que també és força important. Mira, aquí. Mira, vida. Oh. Bé, la vida. Això és allò que peta, vale, això és això que em porta cap aquí. Bueno, doncs interessant, no? Veig que també hi ha elements al mapa que també van variant. Mira, no sé si puc petar això. Sí, veig que hi ha gerros que també els puc trencar. No sé si podré passar per aquí, entenc que sí. Mira, un mini puzzle, no? Home, soc molt dolent amb això, eh? Aviam, deixeu-me mirar... doncs aquesta. Ups. Doncs no. Doncs vaja puzzle. Ja m'hi fixaré més. No sé si havia de fer alguna altra cosa. Quina llàstima. Potser això és una cosa que apareix només un cop cada 100 partides i l'acabo de liar. He agafat la primera a l'esquerra, doncs perquè m'ha semblat el que era més correcte, però... Tampoc m'hi he fixat massa, la veritat. Hauria d'haver-li donat més voltes, nois. I noies. Vale, ens ho anem rebentant tot així a poc a poc. Doncs sort que he pujat de nivell, la veritat. Us ho dic.
Tot i que, ah, mira, pujant el nivell ara puc dir aprendre una habilitat nova, deixeu-me mirar. Vale, no puc millorar aquesta, que al final el que fa és de 150% a un 200 de damage, que no sé gens malament. És que l'escut, com que sóc tan dolent i no l'utilitzo, prefereixo pujar això, que és l'habilitat que utilitzo sempre, no? Vale, pugem cap aquí una mica... No sé què us està semblant, jo us dic, deixeu els comentaris, però a mi m'està semblant una autèntica passada. Ojo que això peta, eh? Mira que peta. Toma, a més fa mal als enemics. Jo sol contra dos tios i la palmo, eh? Estic a re de vida, eh? Uf. Ja puc trobar vida aquí? Vale, no. Mira, veig que recupero una mica la vida, però no sempre, no? No. I és raro que no trobi potis. Bueno, les potis les trobo pel terra. Segur que hi ha alguna passiva o alguna cosa perquè et surtin més potis, com el diablo, perquè és que si no això és brutal, tios. No sortirà res d'aquí, no? No és mal. Oh, vida! Hosti, de veritat que m'està agradant molt. Aquí hi ha un boss o algun bitxo raro, l'heu vist que saltava? Mira, espereu-me, abans d'entrar aquí... Vaig a netejar això que ja ho he vist, no? A veure el mapa, ara que el tenim més descobert. Entenc que quan estàs mirant el mapa no es mouen els bitxos, no? Tot i que has escoltat el soroll. I la llegenda... Ah, mira que xulo. Si hi ha un cofre, una relíquia, un mini jefe... Molt guai, no? I m'està molant molt, de veritat, eh? Aprovarem portàtil i si... I jo us diré per què pel Telegram. Recordeu que a Nintendo Hype estem a Telegram, estem a la web, estem a Discord, estem a tot arreu. I sobretot ara que ve l'estiu, que ve l'E3... Ui, m'està portant cap aquí. Vale, bé, bé, anem bé, anem bé. Bé, recuperem diners. No sé si en algun lloc et diu la pasta que has recol·lectat. Mira, 127. He recol·lectat poca pasta. Sembla que n'hi hagi molta. Suma aquí, sí, sí que suma, eh? Molt poca. Veig que els quartos són importants, eh? Em dóna la sensació per això que és una llàstima que el joc aquest no tingui multijugador online, no? Perquè jo aquí, en els punts de menú, no puc... diguéssim que no puc convidar ningú. Ningú pot entrar a la meva partida, ni hi ha cap opció de jugar online. I us dic, no sé si a la Switch s'ha de jugar sempre a la mateixa pantalla... O no? La mateixa consola, volia dir. Perdoneu. Vale, tinc 38 de vida. Tinc poca vida. Ui, que això explota. Vale, me l'he menjat de cap, eh? I això em cura una mica. Vale, aquesta explosió se'm cura una mica. Però clar, he perdut aquí tota la poca vida que tenia. Vida. Ui, quasi. Vale, és per aquí segur. Minijoc? O boss? Té pinta de boss. Té molta pinta de boss, nois. Té moltíssima pinta de boss. Doncs no. Té pinta de boss. Mira, aquí hi ha alguna cosa. A veure, això no es pot trencar, no? Necessito vida, eh? Ep! Un objecte hecho por los dioses, ara. Ah, veieu? Això són coses que vas equipant a mesura que vas trobant i suposo que com que és procedural, doncs aquí he trobat aquesta relíquia, no? Entenc que depenent com, mira, aquí ajuda. Vale, causes daño de fuego al contacto mentre lleves a cabo una esquiva. És a dir, com podeu veure aquí surt foc. Bueno, doncs millor que res és. Suposo que poder aquí m'hagués pogut tocar alguna cosa més totxo, no? I al final imagino que deu ser anant avançant de run per anar a trobar, doncs, millors objectes i millors runes o relíquies, com se li vulgui dir. Tinc 25 de vida, vull dir, vaig a la mort segura. Portem 25 minuts de directe, seguim una mica més i si no pararé ja. Perquè al final, com ja sabeu, les primeres impressions són coses bastant lights que sempre faig perquè podeu veure com és el joc. I que podeu decidir si el voleu comprar o no. A Cavernes 2 de 2. Mira, aquí la meva filla. Mola perquè, tot i que ser un roguelike, és com que la història pren una mica de protagonisme, no? Amb, no sé, minivídeos, miniescenes, que trobo que estan força, força bé. Mira, veus, la filla en marxa, això amb dos jugadors ha de ser més guai. L'Iduri, haurem de jugar, eh? Haurem de jugar perquè té molt bona pinta.
El joc aquest no ho he comentat, però està a totes les plataformes. Vale? Va sortir també de llançament de Switch, també. Vull dir, va sortir, diguéssim, el llançament a totes les plataformes alhora, diria. Aquí, ui, una aranya que mata aquell llibre. La palmo, eh? Bueno, l'he palmat, sóc un heroi. Re, aniré pujant level i seguiré jugant, perquè m'ha molat. A veure quanta pasta he recopilat. Vale, entenc que fins que no em passi totes aquestes cavernes i arribi al boss, doncs no servirà de res. Aquí et donen una mica la informació, a veure si els punts curats... Crec que només he trobat una poti, si no recordo malament, quan he trencat un cofre que ho necessitava. 103 punts, ni tan mal. I ara entenc que el lògic seria venir aquí... Ah, mira, un vídeo diferent, eh? És com que em van presentant una mica els personatges. M'encanta l'estil artístic, el dibuix, aquests bits, em sembla increïble. I la música és suau, però alhora xula. Espero que l'estigueu escoltant bé la música, perquè la veritat és que està força bé, és tranquil·la. I el nivell dels monstres i tal, és xula. A veure si puc anar a veure el meu cosí. Ep, aquí no he pogut entrar abans, eh? Away from her child, cause worry even in the best of times. This was far from the best of times. It had been more than a year. Si el fill gran marxa a una missió i no torna, no? Exacte, ha anat a viure a un monestiri, pel que estic veient. Segurament és una missió que acaba de fer, digue-li... Mira, veieu? Aquí m'ho posa. Ojalá alguien fuese, no posa, a buscar a Mark. Segurament deu ser alguna missió. Si Mark vuelve, seguro que me trae otro precioso... Otro pedacito precioso, no? Vale, doncs entenc que dec haver d'anar a buscar el Mark. Vamos, segur. Mira, ara ja podria millorar el que seria el damage, no? Que és important a tot aquest tipus de jocs. Així que el millorem i ja no puc fer res més amb el 71 que tinc. Bé, doncs escoltem una cosa, si us sembla, ho deixarem aquí, com us deia, un joc fet per 11 Bit Studios i distribuït per Merge, o sí, Merge. El podeu trobar a qualsevol botiga, jo et dic a un preu segurament entre 25 i 30 euros, si no busqueu alguna oferta. Jo us el recomano molt, per lo poc que he pogut jugar, però segurament ara seguiré jugant i si teniu alguna pregunta ja sabeu. Deixeu-vos comentaris. Estem a Twitter, Telegram, Discord, web... Instagram, no sé si em deixo alguna cosa més, segur que devem estar a Facebook també, jo què sé, estem a tot arreu. Així que res, moltíssimes gràcies i fins la pròxima. Adeu!